fet, estic a punt de passar-me a una corporació bancària molt més gran. Converses que podríem sentir a la taula del costat mentre sopem al restaurant. L'obra de Harold Pinter ens endinsa en un món ple de banalitats i de situacions grotesques que, de tan realistes, ens fan remoure la cadira. El que retrata l'obra és nosaltres mateixos. En la millor tradició anglesa, el Pinter el que fa és posar un mirall i dir: jo no jutjo, mirin-se vostès, nosaltres som així, mirin-se vostès com són. No, això és per tu. I això és per tu. Destaca la vulgaritat d'uns personatges que no saben amagar els seus pitjors defectes i, tot i així, es creuen ser el centre del món. Situacions incòmodes que, al final, semblen no importar a ningú. Aquest sopar, que seria causa de divorcis i de... Després aquesta gent se'n van a casa tranquil·lament, una mica beguts, i s'aniran al llit i l'endemà s'aixecaran i continuaran la mateixa banalitat. El públic haurà d'esquivar a cada escena els dards enverinats que es llencen en aquesta comèdia àcida en cartell fins al 27 de febrer. I una vegada